La Diputació de València s'ha sumat este matí a la campanya posada en marxa pel Consell Escolar de la Comunitat. L'objectiu, lluitar contra la violència de gènere en el Dia Internacional de la Dona Treballadora. El que volem és reconèixer la tasca que han realitzat totes les dones que han lluitat al llarg del temps per la consecució de la igualtat de drets. No? Un camí que, des de luego, ha sigut dur, però que, a més, no ha conclòs, malauradament. Un camí del qual encara queda un llarg tros per continuar, i el que volem és fer-ho pues, colze a colze amb els ajuntaments, amb les dones, amb els homes. En este acte simbòlic s'han arreplegat nombrosos missatges de treballadors de la institució valenciana donant forma a una escultura molt particular feta amb cartoploma. Lo que hay que hacer es tener iniciativa, tener voluntad política y dar el paso, no seguir esperando a que las mujeres hagan el camino solas desde las instituciones. Ejerciendo el poder podemos hacer muchísimas cosas para que el camino sea más corto y lleguemos antes a la meta. La diputada d'Igualtat, Isabel García, ha destacat el nou pla contra la violència de gènere de la Diputació i ha defensat la creació de mesures per a plans d'igualtat. De lo que se trata es de que los niños y las niñas en edades tempranas empiecen a trabajar conceptos como la igualdad y la violencia de género, ¿no? Yo creo que si hay que destacar algo es que hoy en todos los colegios, bueno, hoy no, estos días atrás, ¿no? En todos los colegios de la Comunidad Valenciana se han estado tratando estos temas. En tractar-se d'una acció coordinada amb els ajuntaments de València, totes les escultures d'avui, inclosa la realitzada per la Diputació, donaran vida a una més gran que serà exposada pròximament.